pel·lícula és una pel·lícula que tracta sobre els somnis. És un grup de gent que queden de tant en quant per fer uns tallers i explicar-se els somnis, i intentar descobrir dins del món dels somnis, dins dels seus propis somnis, intentar trobar respostes a les preguntes que tots tenim moltes vegades. Què ens passa, de què tenim por, què volem, per què lluitem per les coses, per què no. En aquest cas el que s'acaba descobrint és un assassinat, perquè en el fons, a més, hi ha tota una història especial que fa que s'acabi convertint tot en una mena de joc del Cluedo. Cientes és una pel·lícula que parlava del començament del psicoanàlisis, els principis, el psicoanàlisis aquí al nostre país, que era una cosa que era molt emergent fins que va venir la dictadura i s'ho va carregar. I també era una pel·lícula que era amb to de comèdia, parlar de les obsessions, les repressions, els problemes que tenim la gent, les preguntes que tenim. També era una pel·lícula que jugava una mica amb el món, en aquell cas del psicoanàlisis i la comèdia, que és el món dels somnis, el psicoanàlisis i la comèdia. Bé, jo penso que un somni és bàsicament la reproducció d'un desig, d'una por, d'una sèrie de coses que en el món conscient no som capaços d'elaborar i llavors venen els somnis i ens ho fabriquen. Per altra banda, a mi el que em sembla és que el somni és una obra d'art, perquè mai tenim tant talent ni som tan artistes com quan somiem. Perquè quan somiem fabriquem històries, decorats, personatges, veus. És a dir, estem fent pel·lícules cada nit. Perquè és el món inconscient, és el món que no podem controlar. Nosaltres no podem controlar els nostres somnis. Llavors, suposo que per això és aquest interès humà i per això és l'interès del cine, etc. Encara que pel·lícules basades ben bé en somnis, tampoc n'hi ha tantes. Hi ha pel·lícules amb les que surten somnis dins o es parla que han tingut somnis. Volare és una cançó italiana, una cançó molt coneguda, i el fet de volare, volar, m'agradava també que tingués un títol que fos internacional en el sentit de que volare ho entenem a tot arreu, encara que sigui una paraula italiana. Em feia gràcia, està connectat també a una cançó que ell sent, i em feia gràcia aquesta cosa de volar, no? Els somnis voles. És l'únic lloc del món on tu realment pots volar, els somnis. Finalment quasi tothom ha somiat, crec, que vola, que és un desig humà que el tenim tots. Ens encantaria poder volar.